Els Matossers, la colla gegantera de Molins de Rei, van actuar el dissabte passat, dia 8 de juliol, a la plaça del Pati del Palau i aconseguiren la millor actuació de la temporada en la diada del 15è aniversari de la colla. Les colles convidades per la diada foren els Castellers de la Vila de Gràcia i la colla castellera de Cornellà. Acompanyats, com sempre, amb el so de les seves gralles, els Marró Argila van començar amb 2 pilars de 4 i el castell de 4 de 7, en primera ronda tots descarregats. En segona ronda es va dur a terme un castell de 3 de 7 que també es va descarregar sense problemes. En la ronda final es va descarregar un 5 de 6 amb agulla, convertint-se així en la segona colla que n'ha descarregat més. Aquest va ser el 27è castell d'aquesta mida que es descarrega en tota la història castellera. Els castellers de la Vila de Gràcia començaven amb 2 pilars i un 3 de 8 que van descarregar sense problemes. Dos d'aquesta pujada. Finets i a l'hora, doi, finets. Bona. Els castellers de Cornellà van portar a plaça un pilar de 4 i un castell de 5 de 6 en primera ronda. En segona ronda van descarregar el 4 de 7. La propera actuació dels molinencs és el dissabte dia 15 de juliol a Súria. Serà l'actuació del primer tram de la temporada.